Dos dels municipis on més habitatges buits hi ha en propietat de les entitats financeres són Amposta i La Ràpita. Des de fa anys, els consistoris han iniciat accions per aconseguir mobilitzar aquest parc immobiliari, ja siga amb usos socials o per fer créixer les places hoteleres disponibles. Ara, l'anunci que la Generalitat aplicarà a partir de l'1 de març un impost als grans tenidors de pisos desocupats genera satisfacció en l'àmbit municipal en considerar que afavorirà l'objectiu perseguit. I jo crec que la voluntat de la Generalitat crec que va en el mateix sentit, és a dir, no en recaptar diners, sinó en que aquests grans tenidors de pisos i que estan buits els fiquin a disposició social perquè tenim gent per ocupar-los. No és lògic que els bancs tinguin un estoc important d'habitatges, que el tinguin tancat i que no el posin a unes condicions avantatjoses a disposició de la ciutadania quan tenim molta ciutadania que té mancances i té dificultats per accedir al seu habitatge. La comarca amb més pisos buits en propietat dels bancs és el Montsià, amb més de 1.500. A poca distància se situa el Baix Ebre i molt més allunyat la Terra Alta, on només n'hi ha 23. En total, a l'Ebre, el nombre de pisos que compleixen aquesta condició puja a gairebé 2.900. Amb l'impost, la Generalitat preveu recaptar uns 8 milions d'euros anuals al conjunt del país. De mitjana, la taxa preveu recaptar entre 800 i 1.600 euros a l'any per cada immoble. La capital del Montsià ja havia començat a treballar per multar els propietaris que no posessin els habitatges al mercat. Actualment tenen 450 expedients iniciats, dels quals se n'han després 86 procediments de multes coercitives. Una ja l'han aplicat amb un valor de 3.000 euros. Però des del municipi insisteixen que la mesura no persegueix cap finalitat recaptatòria. Ens agradaria que no ens pagués absolutament cap multa cap gran tenidor de pisos, perquè el que ens agradaria és que aquests pisos molts se diguessin. Mentrestant, a La Ràpita, una de les vies de sortida que plantegen per a l'estoc immobiliari, a més del lloguer social, és incrementar el nombre de llits turístics. Incentivem a que replantegen el que són els projectes d'habitatges en projectes d'apartaments turístics o, depenent en quin punt van deixar el projecte, en places hoteleres per al nostre municipi. La Generalitat aplicarà l'impost sobre els habitatges buits després que dimarts aprovés el reglament que en desenvolupa la llei corresponent.